professor Pito. I avui estrenem un nou capítol de... Pito Sésamo! Sí, el programa educatiu amb criteri i adaptat al vostre nivell intel·lectual. De merda. I al Pito Sésamo d'avui parlarem de... amor. He dit amor, no sexe. Que no són la mateixa cosa. Marranos, sempre pensant en el mateix, hòstia. Et sents sol? Incomprès? Dediques el teu temps lliure a col·leccionar Pokémons en comptes de petons? Et passes tot el dia tancat a casa veient vídeos de ninos de plàstic? Cap problema. Gràcies als meravellosos consells del professor Pito, la teva vida social millorarà i per fi coneixeràs l'amor. He dit vida social, no sexual. Inútil! Primer, les primeres impressions són importants i per això cal cuidar el llenguatge corporal. És l'expressió externa de la teva ànima. Practica sovint les teves expressions facials davant d'un mirall o a qualsevol cantonada. Quan estàs content, enfadat, trist, nerviós, confós o ninòfob. Segon, recorda que la teva indumentària diu molt sobre tu. Per això, parla amb la teva pròpia veu. No et vesteixis. Deixa que parlin els teus picarols i no la mateixa merda de roba genèrica que porta tothom. Oh yeah! Tercer, descobreix la teva bellesa interior, perquè les aparences enganyen, però els teus intestins no. Reflexiona en la intimitat sobre les teves virtuts, fortaleses i tot allò que et fa especial. Concentra l'energia en exterioritzar els teus pensaments i donar-los forma. Sí, aquesta és la teva bellesa interior. Estima-la, gaudeix-la, sense complexes i amb tots els teus sentits. Són la teva textura i aromes els que et fan ser diferent, especial, únic. Llueix-los per dins i per fora. Quart, recorda que en l'amor no només es tracta de rebre, sinó també de donar. Per això, no siguis un garrulo i reparteix el teu amor per tot arreu i vagis allà on vagis. Estima i seràs estimat. O sigui que, ja ho saps, per una vida social, rica, plena i amb criteri, practica a diari els meravellosos consells del professor Pito. I ara, me'n vaig a cagar! Adéu! Mira quant amor que tinc a dins. Mira, sí, ja ve! Sí, no paris, no, ja surt!